A mi em sembla que és uma mostra mais da de decadência do Estado espanhol. Em realidade, cridar, decorar ou imputar, fins i tot, per uma temática relacionada a posar umas urnas à disposição da população, não é normal. Os catalães nos poderiam imputar per fer castells, perquè ens podem fer mal. Ens podrien imputar per anar a una casa de turisme rural, perquè som molt d'anar a casa de turisme rural, o per fer un arròs amb la família els diumenges, o per fer una botifarrada. Per totes aquestes coses sí que se'ns podria imputar, però per posar unes urnes per anar a votar, jo crec que això no és normal. Crec que és un error estratègic, o jo no sé la informació... Pensar que el senyor Mas, que el president Mas, és l'imputable per una qüestió en la que sabem que el president hi ha anat com a conseqüència d'un clamor popular que va exigir en el seu moment posar les urnes, crec que és un error d'estratègia perquè en cap cas aturaran aquest procés amb la imputació d'una, dues o tres persones.